Benvinguts a l'entrega de premis del concurs literari que celebrem enguany al nostre institut. Ens agradaria començar aquest acte agraint la vostra participació, la dels vostres professors i la de l'equip directiu que ha fet possible que puguem celebrar Sant Jordi, una de les nostres festes més estimades. Creiem que una bona manera de començar és esmentant uns versos d'en Miquel, Martí i Pol, uns versos que potser algun dia també fareu vostres. Perquè l'oblit no malmeti el record dels anys que varen compartir i en puguem conservar goig als racons més discrets de la memòria. Comencem, doncs, amb l'entrega de premis. Com ja sabeu, aquest any hem apostat per la poesia i el relat curt, amb el somni com a únic tema proposat. Des del Departament de Llengües destaca la dificultat per cedir un únic premi per la gran qualitat dels textos presentats. Així doncs, i sense més demora, s'atorga el primer premi a la poesia de la categoria A, que com ja sabeu correspon al Premi Cicle de l'ESO al poema titulat Paràlisi del son, escrit per Another Girl, que és el pseudònim de... Sí, és el pseudònim d'Isabel Martín de segona A. Sisplau, Isabel, pots passar a recollir el premi? Ara el Josep Maria llegirà el poema guanyador. Paràlisi del son. Entre una boira que va quedant adormida s'hi enganxa el meu cervell mort sense ment. El cos segueix caminant sol i moribund. Amb una angoixa inquietant intento alçar els braços i arrossegar les cames. Però res es mou. Tot es queda paralíticament mut. La boca intenta cridar auxili. Els ulls es desperten, amb la por de veure el que no vull veure. És una ànima, un fantasma o la mort que només vol abraçar-te quan dorms. Doncs moltes gràcies, Guillem, i seguidament la Lucía i la Laia ens cantaran una versió de l'Al·leluia.
heart, but you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and a major lift, the blade for skin composing. Hallelujah. She tied you on a kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips he drew the hallelujah. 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 Continuem amb el lliurament del primer premi de relat curt de la categoria A, concedit al relat titulat Llàgrimes incompreses, escrit per Jack Will, que és el pseudònim de... Gràcies. Jack Will, que es correspon a l'Àlex Raineri. Pots pujar, Àlex? Bé, a veure si els guanyadors us animeu i no em doneu tanta feina a mi, que jo he de llegir un poema també. A veure, l'Àlex, no llegiré tot el conte per una qüestió de temps, faré només un fragment que ell m'ha marcat aquí perquè el llegeixi, si us interessa i algú vol acabar de llegir ja us el passaria. Diu el següent: em causen una picor tan insuportable en tenir contacte amb la meva cara que em cremen la pell fins a posar-la vermella, com la sang de tot ésser viu, com la rosa que brilla i desprèn tota la seva bellesa, només per trobar sentit a la seva vida i no sentir-se incompleta abans que es podreixi i els seus raigs de bellesa siguin pols d'un passat que ningú no recordarà. Seguidament, en Josep Maria ens recitarà el poema de la vaca cega de Joan Maragall. Em van proposar de recitar un poema per aquest acte i jo vaig triar La vaca cega perquè vaig pensar que era un poema que potser alguns de vosaltres el coneixeu ja, però potser el sentit que pot tenir no el coneixeu bé del tot. I si no, el coneixereu ara, no hi ha problema. A veure, us faré una mica d'espoiler i després us el llegiré. Primer us llegiré el que ens va dir la dona del poeta, del Joan Maragall, de com va ser fet aquest poema i quin és el tema que té exactament. El poema es diu La vaca cega. I ella ens va dir, al cap de 40 anys després d'haver-se escrit, ens diu el següent: el Maragall i la seva família eren una família burgesa de Barcelona, tenien molts diners, i anaven a estiuejar, o sigui, a l'estiu se n'anaven a la muntanya, en aquest cas a Sant Joan de les Abadeses, a passar les vacances. I ella ens diu el següent d'aquest poema, i després us el llegeixo. Diu: passàvem una temporada a casa d'un cosí
I a les tardes, amb els pares del meu marit, que ja eren vells, amb les meves germanes, amb criatures, amb mainaderes, en fi, tota una colla, anàvem a la font del Cubilà, als afores de la vila, pel camí de Camprodon. Era una font que rajava en una pica en una placeta guarnida d'arbres i bancs. I un dia ens va esvarar una vaca que venia a nosaltres amb un pas insegur, vacil·lant, estrany. Em sembla que la veig. Tothom va alçar-se i va fugir. El meu marit, en aquest cas Maragall, el poeta, el meu marit va quedar-se. Era la vaca cega. Va beure aigua i Maragall va parlar amb un bailet, amb un noi, que, com diu el poema, d'un cop de roc llançat amb massa traça, va desfer-li un ull. Arribant a casa, va entrar de dret al despatx, va tancar-s'hi i en sortir-ne duia la poesia a la mà. Aquest és el tema. És a dir, ells estaven berenant a la font del Cubilà i tot de cop se'ls hi apareix una vaca que camina amb pas vacil·lant i tothom s'espanta i marxa. I Maragall no va veure un monstre ni un individu ni un ésser perillós, sinó que el que hi va veure ell allà va ser un ésser que tenia una deficiència, que era un pobre animal. I llavors ell es va quedar i va voler saber què li havia passat. I llavors, en arribar a casa seu, és quan ens va fer aquest poema, que diu així. La vaca cega. Topant de cap en una i altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola. És cega. D'un cop de roc llançat amb massa traça, el bailet va buidar-li un ull i en l'altre se li ha posat un tel. La vaca és cega. Ve a abeurar-se a la font com en solia, més no amb el posat ferm d'altres vegades, ni amb ses companyes, no. Ve tota sola. Ses companyes, pels cingles, per les comes, el silenci dels prats i en la ribera fan dringar l'escallot mentre es pasturen l'herba fresca a l'atzar. Ella cauria. Topa de morro en l'esmolada pica i recula afrontada, però torna i abaixa el cap a l'aigua i veu calmosa. Veu poc, sents gaire set. Després aixeca al cel enorme l'embanyada testa amb un gran gesto tràgic. Parpelleja damunt les mortes nines i se'n torna orfe de llum sota el sol que crema, vacil·lant pels camins inoblidables, brandant llànguidament la llarga cua. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid, just as long as you stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me, stand by me. If the sky that will like a ball should crumble and fall
all the mountains should crumble to the sea. I won't cry, no, I won't shed a tear, just as long as you stand by me. And darling, stay by me. Oh, stay by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. Whenever you can jump when you stand about me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Moltes gràcies per l'última actuació i ara és el torn del lliurament del primer premi de poesia de la categoria B, que correspon al segon cicle de l'ESO. I s'entrega la poesia titulada Fulles de tardor, escrita per Atenea, que és el pseudònim de... Atenea, que és el pseudònim de... Un moment. Muriel Riera, de quart B. Amb la mirada perduda, observo el tremolor de les fulles caigudes quan el vent les acaricia. Ressegueixo un camí amb els meus passos per trepitjar-les totes, com si la brisa les hagués col·locat per formar una catifa on només jo pogués passar per sobre. De sobte, escolto uns passos que no són els meus, deixant darrere seu una estela formada pel cruixir de les fulles. Aixeco el cap i el veig avançar entre l'espessor de l'aire d'aquest matí de tardor. La silueta s'acosta lentament i ara em sembla que el terra per on abans caminava s'enfonsa sota meu. A mesura que els seus passos s'acosten més i més als meus, puc reconèixer la mirada que fa tant de temps em va captivar. Quan els nostres ulls per fi es troben, puc sentir com el meu cos torna a tremolar com un dia ho va fer i no puc evitar que les fulles ara volin dins meu. Mirades que es creuen i acaben perdudes en el temps. O no, potser no es perden del tot. Potser els meus ulls ho recordaran per sempre. I el moment en què dos destins es van trobar quedarà immortal en la meva memòria. I potser, a l'altre, s'esvairà com si mai hagués passat. Quan ja estem l'un al costat de l'altre, estiro el braç i intento tocar-lo. Però en lloc de notar la seva pell, sento la fredor d'uns llençols enredats entre les meves cames. No entenc res. Busco les fulles, espero el vent, cerco els seus ulls, però ja no hi són.
I still watch you when you're grooving, as if through water from the bottom of a pool. You're moving without moving, and when you move, I'm moved. You are a cold emotion. There all of you a verb in perfect view, like Jonah on the ocean. When you move, I'm moved. When you move, I'm put to mind of all that I wanna be. When you move, I could never define all that you are to me. So move me, baby, shake like the bottle willow tree. You do it naturally. Move me, baby. You are the rite of movement. It's reasoning made lucid and cool. I know it's no improvement. When you move, I move. You less balloon and leaping, or Fred Astaire in sequence. Honey, you're Atlas and it's sleeping. And when you move, I move. When you move, I can recall something that's gone from me. When you move, honey, I'm putting all something so flawed and free. So move me, baby, shake like the Bible willow tree. You do it naturally. Move me, baby. So move me, baby, like you've nothing left to prove, but nothing to lose. Move me, baby. Move
diga que no quieres, no lo ves. Arde, arde, que arda bien el cuento del esclavo y su rey. Arde, arde, que vuelva a arder quien pierda la memoria por placer. Y no hay hogar si no hay calma, no hay hogar si no Moltes gràcies a l'Helena i l'Alexandra. I ara, per finalitzar el lliurament de premis, donem pas al lliurament del primer premi de relat curt de categoria B, el conte titulat Camp de blat, escrit per Black Feelings, que és el pseudònim de... A veure, Black Feelings, que és el pseudònim de Judit Broquetes. Crece el micro. Camp de blat. Totes les nits d'estiu tenia el mateix somni. Una vegada i una altra apareixia sempre una noia que duia un vestit blanc de cotó que contrastava amb la seva pell bronzejada. Era rossa i duia una trena llarga per sota de la cintura. La trena estava plena de margarides del camp i brillava potentment amb els reflexos del sol. La noia sempre reia mentre corria pel camp de blat on s'ubicava el meu somni. Ella corria, reia i la seva trena es movia d'una banda a l'altra i d'aquesta manera començava el meu malson. Quan portava estona corrent, la noia es trobava entre les canyes de blat, una colla de dones, totes d'edat adulta, que s'apropaven a ella fascinades per la bellesa i innocència que desprenia. Es barallaven les unes amb les altres per afalagar-la i pentinar-li la trena. De cop i volta es feia de nit, tot era fosc i el cel estava cobert d'estrelles. Continuarà. Moltes felicitats, Judit. I a continuació, la Carla ens cantarà Someone Like You. I heard that you sailed down, that you found a girl and you married now. I heard that your dreams came true. Guess she gives you things I didn't give to you. Oh, friend, why are you so shy and like you hide from the light? I hate to turn up out of the blue, wanting by the but I couldn't stay away. I couldn't fight it out. Oh, just in my face, and that to be reminded.
every dust, every stain. And I get up and stare, 'cause I see through someone in your eyes. Oh, I could ever stand without you. You reflect me, I know that I brought you. And if I could, I would look out all the time. 'Cause with your head in my head and a pocket full of smoke, I can tell you there's no place we couldn't go. Just put your head on the clouds, I've been trying to pull you through. You just gotta be strong. 'Cause I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me. You make it see the side in my heart. It's a space, and now you're home. Show me how to fight for now. And I'll tell you, baby, it was easy coming back into you once I figured it out. You were right here all alone. It's like you're my mirror, my mirror staring back at me. I couldn't get any bigger with anyone else inside of me. And now it's been as this promise that will make it your reflections into one. 'Cause it's like you're my mirror staring back at me, staring back at me. Yesterday is history, and tomorrow's history. I can see you looking back at me, thinking hard of me. Baby, keep your eyes on me. 'Cause I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me. This biggest see the side in my heart. There's a space, and now you're home. Show me how to fight for now. And I'll tell you, baby, it was easy coming back into you once I figured it out. You were right here all alone. It's like you're my mirror, my mirror staring back at me. I couldn't get any bigger with anyone else beside of me. And now it's clear as this promise that we'll make it two reflections into one. 'Cause it's like you're my mirror staring back at me, staring back at me. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. A song on the radio, but it don't sound the same. When a friend talk about you, all it does is just stares me down. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have give you all my hours when I had the chance. Take you to every party, so I remember how much you love to dance. Do all the things I should have done when I was your man.
was a good, strong woman like you to work out my life. Now I never get to clean up the mess I made. And it haunts me every time I close my eyes. It all just sounds like too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should I give you all my hours when I had the chance? Take you to every party, 'cause I remember how much you loved to dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Although it hurts, I'll be the first to say that I was wrong. Oh, I know I'm probably much too late to try and apologize for my mistakes, but I just want you to know I hope he wears your flowers, I hope he has your hand, give you all his hours when he has the chance. Take you to every party, 'cause I remember how much you love to dance. Do all the things I should have done when I was your man. Do all the things I should have done when I was your man. Molt bé, el guanyador del primer premi de poesia és per la poesia titulada El propi somni, escrita per Carme, que és el pseudònim de... A veure, el guanyador o guanyadora és... el guanyador o guanyadora de la categoria C de poesia és Carlos Martínez, que no el tenim aquí perquè avui són de sortida, però la poesia jo tampoc ara la llegiré, no és aquí l'autor. El que sí que mirarem de deixar-les penjades a la web del centre amb un PDF. I el guanyador del primer premi del relat curt és el... Un segon, sisplau. El podeu aplaudir igualment encara que no hi sigui. El guanyador del primer premi del relat curt és pel conte titulat El somni del Marçal Llorenç, escrit per Abat Olivia, que és el pseudònim de... Bé, l'Abat Oliva és el pseudònim d'en Sergi Jaume. Vinga. Gràcies. Doncs estan d'excursió, però demà també se'ls lliurarà el premi, el llibre i la rosa, que l'entrega al Gerard. I les roses, si us heu fixat, són de paper i les ha fet la Rosani Ribas, que està per allà, amb l'ajuda de la seva companya Vianney. Rosani, aixeca't, home. Moltes gràcies. Sense més demora, finalitzarem l'acte amb 3 actuacions més. Agraïm-vos un altre cop la vostra participació, ja que sense vosaltres no estaríem aquí. A continuació, la Lucía i la Paula ens recitaran i ballaran un poema de Lorca. El poeta pide su amor que les escriba. Que ens la ballaran la Marina, la Indira i la Lucía. Ara sí. Que t'ha d'omplir d'il·lusió, canviarà la teva vida, el seu encant és bona aventura. Salut, amor i fortuna, si li demanes amb devoció. Si estàs avorrit, pots a Montjuïc i faràs del cel. Vine al paral·lel, l'acaba el xicot, masca't el ninot i per viure en pau. A la ciutat comtal, màgica gitana, gitaneta nostra, tan plena de gràcia, guapa perquè sí.
Gitaneta nostra, màgica gitana, romàntica reina, la que ens va parir. Ella és la que somia, per no tenir no té res, no té ni terra a la Habana, d'aquí li ve el seu poder. Ella té molt poder, ella té molt poder, Barcelona és poderosa, Barcelona té molt poder. El passeig de Gràcia, el pla dels infants, és el seu poder, i la seva paraula, és el seu poder, i la flor de la Rambla, màgica gitana, gitaneta nostra, tan plena de gràcia, guapa perquè sí. Gitaneta nostra, màgica gitana, romàntica reina, la que ens va parir. De par en par, a todos abre su corazón sin acepción de raza ni de color. Humildes trabajadores, grandes poetas que le han cantado al amor. Una sagrada familia se ha levantado en su interior. Parada de amores, rumbas y flores, subir al cielo, pesca al paralelo, pues de canaletas, pesca San Antonio, gitana hechicera, hechicera gitana, tan llena de gracia, más guapa que el sol. Gitana hechicera, hechicera gitana, romántica reina, la que nos parió. Su paseo de gracia, los niños que lloran, su puta palabra, el actor de la Rambla. Barcelona tiene poder. Gitana hechicera, Marabú, hechicera gitana, Marabú, romántica reina, Marabú, la que nos parió. Sí. Espera. Bueno, farem el que podrem. D'entrada, aquesta no és la meva guitarra, jo no sé què passarà, és un canvi d'última hora i no podem començar sense dir-vos que és una cançoneta que hem fet amb tot el nostre carinyo per tots vosaltres, per als nostres alumnes. Doncs això, tot va començar un vespre en què la Mònica Ríos, que té molt art escrivint, va fer una lletra i vam decidir posar-li una miqueta de música. Si us hi fixeu una mica, parla de vosaltres, parla dels adolescents, d'un dia qualsevol que ens aixequem, venim a l'institut i de tot aquest món que teniu per viure, tots aquests somnis que tots nosaltres desitgem que pugueu complir. Vale? Som-hi. Somies de nit en conèixer el món, ara és petit. Ara ho vols tot, el dia comença amb força. L'alba somriu per tothom. Camines i voles, et trobes amb tot. Davant del poeta, davant d'un nou jorn, els amics t'esperen i t'esperen. Les portes s'obren per tothom. Mirades, desitjos, camins i passions. Els llibres ens porten a mons de cartró. I mirades, desitjos, camins i passions. Els llibres ens porten a mons de cartró. Perduts en el Joan, el desig de ser grans, busquem unes mans que ens ajudin a volar. I tot té un inici
tot té un final. El camí és difícil però s'ha d'intentar. I tot té un inici, tot té un final davant del poeta. Tots junts hem caminat, mirades, desitjos, camins i passions. Els llibres ens porten a mons de cartró. I mirades, desitjos, camins i passions. Els llibres ens porten a mons de cartró. Com diu, i mirades, desitjos, camins i passions. Els llibres ens porten a mons de cartró. I mirades, desitjos, camins i passions. Compartir la vida ens fa ser millor. Madre mía, con la guitarra esta.